Aquest és el selector Leica, una maqueta d'una part automatitzada, classificadora d'objectes segons la seva grandària. Consta de 3 parts, una part mecànica, amb els actuadors, un autòmata programable, que controla tot el procés, i una interfície elèctrica electrònica que connecta les altres dues parts. Tenim objectes de 3 grandàries diferents, el gran, mitjà i petita, els quals els introduirem a dintre del sistema a l'atzar i el sistema es classificarà en totes les peces petites, totes les peces mitjanes i totes les peces grans. Per tal de desplaçar els objectes, el sistema mecànic consta de 2 cintes transportadores, una més llarga i una altra més curta, a la vegada per poder treure els objectes de les cintes constant de 2 tiges. Per tal de detectar la grandària de les peces hem utilitzat 2 sensors òptics. La detecció dels objectes es fa a partir de la interrupció de la llum. Disposem de 4 sensors més, 2 per a cada tija, que són interruptors fi de cursa. Aquests interruptors diuen a l'autòmata al final del recorregut de les tiges. Tant les cintes com les tiges són arrossegades per motors de 12 volts a corrent contínua. Al contrari, l'autòmata treballa a un voltatge de 24 volts. Les bombetes també treballen a 12 volts. Per tal d'adaptar els voltatges, hem utilitzat una placa de circuit imprès, interfície, que té 4 relés per tal de separar el circuit de control i el circuit de potència. L'autòmat rep informació a través de 6 entrades digitals, 2 sensors òptics i 4 interruptors fis de cursa. A la vegada té 4 sortides que controlen els 4 motors. En el seu interior té un programa que és l'encarregat de controlar tot el procés. Ara farem una demostració del funcionament. Primerament engegem l'autòmata i col·loquem una peça petita. Com hem pogut veure, el sensor no ha detectat el pas de la peça i aquesta ha seguit el recorregut de la cinta fins al final. Ara posarem un objecte de grandària mitjana. En aquest cas, la peça mitjana ha estat detectada pel primer sensor i ha fet que la tija l'impulsés cap a l'altra cinta. Aquesta cinta, però, no ha estat detectada pel sensor i, per tant, ha seguit tot el recorregut de la cinta fins al final. Finalment, col·locarem un objecte gran al sistema. Com hem pogut veure, en aquest cas, l'objecte gran ha estat detectat pels 2 sensors i ha fet que les 2 tiges s'activessin col·locant la peça en el seu lloc corresponent.
Sí. Un altre. I tal com hem pogut veure, cada objecte ha col·locat al seu lloc corresponent. Aquí les petites, aquí les grans i aquí les mitjanes. Adéu!